tal? ¿Cómo estás? Molt bé, ¿y tú? Pues mira, ahora vine de la radio, estaba almorzando. Bueno. Me va a subir el Grindr. Hay chicos guapos en la zona. Ah, sí, en Tavernes, cuéntamelo. No sé, Mari, Oye, ¿país a Abascal? ¿Te imaginas que és a Abascal? ¿Abascal es de Tavernes? Ai, no. Oi. Si té un gat, no. A mi la gent que té gats me genera desconfiança. Jo en tinc dos. I un gos. Pipiu. Vols deixar el puto mòbil? Mari, és que està el... Oi, el Grindr està... El Grindr està molt interessant. No. Mira qué mono, mira qué mono. Pero Pablo 18 es la edad. No. He vist ahir rere unes fanecaes sí. que vull comprar que Hacienda no s'entere per l'amor de Déu. No, això no és d'ací. Saps puc plantar xufa? Ah, sí, xufa. Pues Tavernes, Alboraya, xufa. Plantar la xufa sempre. Claro. Bueno, te vas veure en el Comediants, Sí. en directe, en el Sí, Cira, vingueres. que seria una cosa molt loca. Que guai. Este és el meu barri, podem parlar de... Podem parlar de lo que tu vulguis, és que perquè han vingut a conèixer a Carol Tomàs. Qui és Carol Tomàs? Jo. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? El gusto es mío. El barrio El Pito. Sí, señor. ¿Qué? I tu diràs, per què? No. Perquè així vivien tots els tramvieros de València. Ah. Sí, señor. Així viuen meus pares. Esto es muy guapo. Que n'hi ha per dinar. No ho sé. Oi què és, dissabte? Vull dir dissabte. No sé què estava fent la tia Amparo. Tu te'n recordes del Titi? Sí. Quan contava que ell no tenia arrugues perquè se pintava, que això és una cosa que així com a consell, tu no, perquè tu no entens. No. Però la gent que té arrugues, Sí. tu te pintes en clara de ou. En clara de ou? En clara de ou, això se seca, se tensa i després te maquilles. Ah. I el Titi feia això? El Titi feia això. Fija't. Així no anava ell. Encara que cantava Mariquita, me llaman el Mariquita. Però jo el Titi, faig bolos i sempre dic el mateix, perquè canto una cançó en Liberaté que li canvia la lletra en el meu espectacle, en el Pensat i Fet. Sí. Però jo sempre dic que el Titi, en això de l'orgullo gay i tot això, tenia que ser un buque insígnia. Estic d'acord amb tu. Perquè un home que fa 40 o 50 anys i surt en televisió espanyola, la 1, cantant el Liberaté i tal, va en sèrio, eh? No, completament. O sea, jo estic a favor de que un carrer o una plaça, un busto, lo que siga menester. El busto és mío. Però tu eres valencianista, però, a més, que jo te seguisc en Twitter, llisc els teus tuits i dic, mira-la, però si país Manolo... No, Manolo... el Manolo Lama. Ah, i dic, però condomina, però, o sea... M'agrada molt el futbol. Está bona, Esto es un temazo. Esto es un temazo. Un temazo, no un himne. Eso es. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más dará si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian, la envidia les corroe, mi vida les agobia. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Maravillosa. Ay, maravillosa. Alaska-me aquí, com feia martes i tres. Alaska-me aquí. Emilio Aragón, que feia un programa d'esquetx i d'humor i tal. Te'n recordes que anava i anava buscant una línia blanca. Vale. I va dir, hosti, que guai. I vamos, Emilio Aragón m'encanta. Referent, sí. Claro. I va ficar a veure, eren esquetx i, tio, de tots aquests esquets, avui en dia, es comencia a pensar, dic, avui en dia d'estos, si vas veure 20, 10 o 12, no es podrien fer avui en dia. Flipa. I t'estic parlant d'Emilio Aragón, que no era un transgressor en el sentit de... Blanquet. Era blanquet. Pues això, el rotllo machisme, les xiques, ai, lo de les tetes, no sé què, saps? I comencia a pensar i dic, hòstia, així no és. Sí. Però jo crec que ara estem
filant molt prim, no? Massa. I cada vegada ens costa més als monologuistes fer textos que no ofenguen a ningú, que no parles de no sé què, que la política ni te compte. Jo sé que hi ha hagut companys meus que han fet i dius, hòstia, per ahí no, tio, ¿vale? Però tot lo demés, per què? Que fluya la vida. Que fluya, clar. Però en tele, i bueno, ara fer lo de la ràdio, i vaig fer el guió i vaig enviar, és que dius Bifite, el patró, parlaven de Santa Cecília, la patrona de la música, i havia fet un xist. No, la patrona de la música jo pensava que era Sant Bifite. Oye, pues és que hem dit això, a veure si mos diuen. Però... Vulguis o no, si tu te sents ofès per això, igual és perquè tens un prejudici tan gran sobre aquesta gent que per això te sents mal. Sí, normalitzem, o sea, a veure, al igual que se poden fer xistes sobre grossos i sobre negres, o sea, perquè unos se toleren més que altres. Ja, al final és la vida. Correcte. I la vida, el humor és tragèdia más tiempo. Sí, senyora. A mi m'ha atropellat un camió fa 3 anys. Jo este braç no puc penjar-lo. Com està el camió? Jo ho deixo pregut. Sobre ahí faig una part de monòleg. Jo no faig monòleg, soc cuentacuentos. Conto històries. Que xulo. I faig una història sobre això. Estàs contant-ho, tu veus la gent encara de... Hòstia, és que s'estan rient de que l'atropellar, de que quasi se desangra, d'un tema molt hardcore. Sí. Però a mi me ve molt bé, m'ha vingut molt bé el poder traure-ho d'aquesta manera i... Ja, a tu te va bé. Sí, clar. Personalment. Sí, però en totes les desgràcies que m'han passat en la vida. O sea, tens un monòleg que parles sobre les falles. Sí. Jo també tinc la curiositat de saber què n'hi ha de realitat d'aquest monòleg. Home, n'hi ha realitat perquè jo he sigut músic des dels 11 anys. Jo soc músic de la banda de Siete Tavernes de Tarragona. Calla! Jo soc percussionista. Calla! Filla i neta de músics. Dime tu, coneixes algun bombardino que estiga bé? No. Bueno, correcte! Un xen alemany. Ahí l'Eugeni. Va, que s'ho passeu bé, ahí en la Ferre. Ja, això és per morir-se. Cantem o què? Va! Ah, collo, que bo! Falta la Carmen Juan. Ai, has vist? La reina. Que està... No, en els premios Princesa d'Astúries. I l'han fet un meme que hi seia feixina. Tu què edat tens? 40, el mes passat, vas fer en agost. Ai, molt bé. Fa 2 mesos, en agost, 20 d'agost. 40 anys, redonets. Els 40 són los nous 20. Sí? Pues jo passe tornar a drogar-me i beure, Us apetia fer això i ja està, i estic bien. I no passa nada. ¿Este humor es correcto? Això, no ho sé. En part Marco mos ho aprovaria? No. No. Oi. Mátame, camión. No me digues que no. Molt, la veritat. Això? És otro himno, I ese traje negre que duien, que era estos tubos arrugats de tela, que s'embotien allí i allà anaven a tocar moreno. Sí. Més amargues que un ferro. Eren 2 botifarres edificades i faltava el cordonete. I ni ese moño imposible. Uau. Mira. A ver. Y el ball que era China, o sea, una cosa de... Però i en això no érem a Eurovisió? Sí. Continues fent monòlegs, tu ara estàs... bueno, de més, és que, como te sigo, ¿no? Por las noches. Me pilles junt para seguir-te. Però si estigueres més prop te seguiria. Vale. No, però veig... monòleg no sé on, actuació no sé quantos, no sé menos, pam. I dius, Mari, tu quan descanses? Quan puc. Llibres en València és un projecte que porta Maria Juan i Marc, el seu home i representant, i meu representant també, que estic molt contenta i orgullosa d'ells. I aleshores el que estem fent és fomentar aquest setxell
de monòlegs en el nostre idioma, en valencià. Molt bé. Que també n'hi ha pleito ahí, Oi. Quan comences un monòleg en valencià i en seguida alguna del Moño Cardaet, nena en castellano, i dius, me cague la meva figata, tia. Pues no. Pues no. No, perquè els xistes no entren. I perquè vull parlar en el meu idioma, i que tinc dos, gràcies a Déu, n'en tinc dos, i puc utilitzar els dos. I aleshores estem fomentant això, i estem fent un equipet ahí molt xulo. Està Rubén Aparici, està Pepa Cases, Manu Gorriz, Arnau Soler, Maria Juan, per supost, la teta Carol, i té que estar el Pepiu, també. Tu creus? Home! És que estic mirant que vaig a comprar més de lo que pagué. Perquè esta ceba ja està per collir. I això coliflor d'aixes. Ai, la col. Ma abuela que me feia, xica, estàs més grosseta. Això com és? Dic, perquè minxe. Abuela, ¿Qué pregunta més tonta? Esto no es ciencia infusa. Home, ¿m'ha unflat? No, mami. Una reacción alérgica? No. Shock anafilàctico? Pot ser, però no. És que tinc tiroides. I dius, no, és que no tiroides, tot lo que te comoides, saps? Mira. Esta sí. És ben rotllera, encara que siga del Busta. No, vale, jo contra Busta no tinc res. Res, home, jo el conec. Ai! Ojalà. Diu que li passe. Sí, jo el conec perquè jo era molt fan d'ell. Soc molt fan d'ell, però ara ja menys. T'he que dir. S'ha ficat molt tonto. I no està en la seva carrera com toca. Però al principi a mi m'agradava molt. Diu, céntrate que vas mal. Sí, jo si el tinguera davant li diria, David, què fem? Oh, es que a cada momento está lleno de ti. Wow, de sueños imposibles. Wow, soy dueño de la luna si estás cerca de mí. Dámelo todo. Dámelo todo, papi. ¿Ya te llamas por una churrería? Ay, qué bo. Una churrería que papi churro. ¿Qué? ¿Has dinat? I feia arroz con Bustamante. I al remat, i sa mare descollonant-se. I dic, ¿pero qué está dient? I fa, que ha comido arroz de bogavante. De bogavante. ¿Has visto Bustamante y no me ha avisado? Pero, ¿qué tipo de familia somos? La Gala prodigiosa. Ah, sí? No. 5 de la matinada no esperava que acabaven pels carrers de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. No la domines, està. No, però m'agrada. No t'agrada la cosa, sorra. Sí, home, ja no t'agrada, bájate del coche. ¿En marcha? Sí. Coño, Pepi. Fuera de aquí. No. Bueno, pues... No. Au. ¡Calla! ¿Qué es? ¡Tanca! Y me pongan contra la pared. Oh, sí, vamos. Resistiré, erguido frente a todo. Ahí está. De hielo para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que pero siempre sigue en pie. ¡Resistiré! ¡La ola! Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré. El dúo dinamítico. Maravillosos. Qué guay, Siempre te... Mueve el culo. No. Aplausos, eso también. Antes que conocerte, sí. Eloís. Que viene y va buscando acción. Todo atado y bien atado. Abore.
Mira els caquis se cauen. Que bo, Este puede ser el Freddie Mercury, no, da igual, sea lo dicho. El Freddie Mercury negre. De raza. Sí, de religió. De religió. Si canvies de raça, canvies de religió. Jo crec que sí. I alguna vegada has canviat... Per això t'he dit. Ai, mare, ja veurem. ¿Tienes alguna preferencia a la hora de buscar vídeos en plan de, yo qué sé, Mature o Jovencitos, Aire Libre, Cruising, Sebes? Sebes. Doncs te vaig a dir la veritat. Jo és que tinc molta... Com se diu això? Molta imaginació. Ai, penso que dir, molts d'aparells en casa no me va faltar res. Mira, jo sales... No, calla, però saps que així ara el succionador de clítoris. Mari. Jo no el tinc. Però totes les meves amigues que el tenen i això m'estan dient, estàs tardando. Doncs jo tinc molta imaginació i aleshores no utilitze molt este tipus de pàgines de... tal, no. Eres més de revista dels 80. Sí. Yo un poquito me conformo, que digo Trambolleres, yo un poquito me conformo. Sí, para cubrir el expediente y ya está. Ya está. Sí. Pues Carol, moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer, de veres, m'ha encantat. Això, mola molt això. El gos me mira de reull, diguent. D'on eixit? Hola, Coco. Ai, Coco! Però això és molt bonico, perquè n'hi ha que adoptar. Això és un missatge que n'hi ha que donar. Que adopte. Adopteu, per l'amor de Déu, adopteu. Bé siga un gos, bé siga... Un humorista. Un humorista o el veí que ha passat fa un momentet en uns tatuatges, hasta así, moreno. Ahí estamos, nos estamos poniendo una poquita porno, Coco, sí. Tú tranquil. Està acabant això molt de... En lo bé que havia anat i de repente... Sí, perquè jo, vamos, som molt blanquet, el meu humor... Sí, molt de... Santo Espíritu tuvo, toda nuestra gloria por los siglos. Amén. Vosaltres vos esperem en la pròxima entrega del Tarrime. No sé on anirem. Avui hem anat a comprar un bancal. No comprar ni cebes, ni queriguilles, no comprar res. Res. Ella ha vist el veí i ha dit a fer-la mà tot. Ja ho sé. Té molta salut. Molta salut, molta. I la salut i l'enfermedad, jo li tot. Pues la salut i la salut. Anem a veure. Anem per ell. Va. Vine, Coco. Agarra les claus, Sí. Coco, baixa que tenim que anar a repuntar. Maravilloso.